Qui va crear Renfe i per què Franco? Em creuries si et digués que Renfe es va crear com a un instrument de domini sobre la societat? Només 2 anys després de la Guerra Civil Espanyola, el govern de Franco va crear Renfe i així va nacionalitzar la xarxa ferroviària de tot l'estat espanyol. Renfe va devorar totes les companyies privades que hi havia en aquell moment i algunes d'elles eren catalanes i operaven des del segle XIX. Va ser el cas de la xarxa catalana de la MZA, dirigida des de Barcelona estrictament per directius catalans. Pensa que en aquella època el tren era el principal i de vegades l'únic mitjà de comunicació i d'intercanvi, i és per això que es va crear per ser un instrument de domini sobre la població. Els règims totalitaris sempre han tingut una obsessió malaltissa pel control de les comunicacions. I també ha estat un instrument al servei personal d'alguns. Per exemple, Pilar Franco, la germana del dictador i sense cap relació prèvia amb els ferrocarrils, va passar de cobrar una pensió pública de viudetat de 190 pessetes a una pensió extraordinària de Renfe de 5.200 pessetes, que serien uns 20.000 euros mensuals. Durant el règim dictatorial, quan els ministres d'Obres Públiques plegaven, passaven a ser directors de Renfe, i milers de persones que havien donat suport a la dictadura franquista també es van beneficiar d'una còmoda i ben remunerada ocupació a l'empresa. Si t'ha interessat el tema i vols aprofundir, recupera el reportatge sencer de Marc Pons. No et perdis cada diumenge el seu reportatge d'història al nacional.cat.